Hola a tots i benvinguts a la review de la Pivot Shuttle Slam, una e-mountain bike per tots aquells que volen tenir sensacions de bicicleta normal en una bicicleta elèctrica. Us explicarem una miqueta més d'aquesta bici. Abans de res, vull donar les gràcies a Level Bikes Montblanc i a Pivot Espanya per deixar-nos aquesta meravellosa unitat de test que hem pogut tenir uns dies a les nostres mans i l'hem pogut gaudir de valent. Pivot és una marca que té 4 models diferents de bicicletes elèctriques dins el seu catàleg, llavors trobarem una bici per cada usuari. En aquest cas tenim una bicicleta que és All Mountain SL, amb suspensions de 160 davant, 150 darrere, i tot i ser una bicicleta amb aquestes característiques, té un pes per sota els 20 quilos. Aquesta bicicleta està pensada per a aquella gent que volen exigir fort a les baixades, però sense renunciar a una agilitat i una facilitat en pujada. Una de les coses que caracteritza a Pivot és el seu sistema DV-Link, que és un sistema de 2 vialetes que fa que la suspensió sigui molt i molt eficient. Una de les característiques d'aquest sistema de suspensió del model aquest en concret és que és l'única Pivot que el DV-Link, la vialeta de baix, va per dins del quadre i no va per la part exterior com van tota la resta. A davant tenim una Fox 36 del 2026 amb purgadors i cartutxo Grip X2 i a darrere un Fox Float X. Una cosa molt interessant que cal comentar de la marca Pivot és que ara que estem parlant del sistema de suspensió, que veieu aquí tenim tota la tornilleria amb els rodaments, doncs comentar-vos que Pivot dona garantia de per vida en els seus rodaments. A la part superior de la vialeta trobem un flip chip que trobarem en posició low i en posició high. En la posició low del flip chip, que és la que ve de sèrie, ens dona una caixa més baixa, un angle de direcció més obert i màxima estabilitat baixant. En la posició high, la caixa queda a una posició més elevada, un angle més tancat de direcció i afavoreix el pedaleig en rutes llargues. Aquesta bici ve equipada amb un motor Bosch Performance Line SX de 60 newtons, que ens dona una assistència progressiva i molt natural. La sensació de que la bici t'ajuda, però no et dona una gran empenta. Aquest model és compatible amb la pantalla Bosch Kinox 400C, tot i que aquesta unitat que tenim nosaltres aquí no ho porta equipat, les que surtin a partir de març de 2026, totes portaran la pantalla de Bosch. La bateria són 400 watts hora, amb opció de posar un extender, un power more de 250 watts hora, fent un total de 650 watts hora. Alguns preguntareu què tal dura la bateria d'aquesta Pivot. I com podeu veure aquí, ara porto uns 27 km i mig, gairebé 2 hores, 1.000 metres de desnivell, i no sé si ho veieu aquí, He gastat 2 ratlles i la tercera està a la meitat, per tant me'n queden 2 i mitja. O sigui que amb 30 km i 1.000 metres de desnivell, fent servir gairebé sempre el mode d'assistència més baix, això, doncs he pogut fer unes 2 hores amb una bona quilometrada i un bon desnivell. Això, jo sempre faig servir el mode de menys assistència i en algun punt, rotllo un corriol de pujada o algun pas així que necessito alguna més de potència, pujo un o rarament 2 modes, però això, gairebé sempre amb el mode d'assistència més baix. Aquesta unitat que tenim aquí ve equipada amb transmissió SRAM X0 T-Type, frens SRAM Motive de 4 pistons, bieles Praxis d'alumini de 160 mm amb plat de 34 dents, el manillar és de carboni de 780 mm, en aquest cas tenim una talla M, però segons la talla, la mida del manillar pot canviar. Trobem una potència de 45 mm i una tija Fox Transfer que també, segons la talla, varia la llargada que trobem de la tija. Una altra característica de la marca Pivot és que totes les bicis del seu catàleg, excepte la Mach 4 SL, que és la de 120 mm de rally, totes porten un buje Superboost de 157 mm. Això ens aporta una rigidesa i una millor precisió en les baixades. El pes d'aquesta bici, tal com la veieu muntada aquí, són 19,75 quilos, un pes molt competent per una bici d'aquestes característiques. La gamma comença a un preu de 8.599 euros amb el muntatge de SRAM mecànic amb T-Type. El model tope de gamma el trobem per 14.299 euros, configuració full equip. La unitat aquesta que tenim aquí, tal com la veieu muntada, té un preu de 10.999 euros. Després d'un temps provant aquesta bici, podem dir que pujant és una bici que puja molt i molt bé, tot i el recorregut que té i la seva geometria.
Baixant és on realment destaca. Podem dir que és una bici que és molt estable, és molt precisa i molt segura a alta velocitat. En resum, podríem dir que és una bicicleta que és àgil, que baixant és super divertida, però no té aquella sensació de tractor que tenen aquestes bicis amb grans motors i grans bateries que pesen més que aquesta bici. Aquesta bicicleta va dirigida a gent que busquin aquella sensació d'agilitat pujant, la sensació aquesta de no portar una bicicleta super pesada, que la conducció et porta una miqueta per on ella vol, sinó que busquen una bicicleta que sigui àgil, que sigui fàcil de conduir, però que et doni aquella seguretat baixant que t'aporta aquesta Pivot Shuttle Slam. Aquí no recomanaríem aquesta bicicleta. Doncs aquesta bicicleta no la recomanaríem a aquella gent que busquen el màxim de capacitat de bateria per tenir el màxim d'autonomia possible per fer rutes llargues amb un nivell d'assistència més alt. I bé, com a conclusions us direm que és una bicicleta molt divertida per gent que venim d'una bicicleta BTT muscular de tota la vida. És una bicicleta que et dona aquest plus de pujada que et pot fer arribar a llocs que amb una bicicleta normal et pensaries dues vegades si anar-hi, però que després, baixant, et dona aquest punt de seguretat i aquesta estabilitat que fa que sigui una bicicleta super divertida.